Bé, diguem-ne que utilitzem la paraula pirates perquè és la paraula popular, però en realitat hauríem de parlar de corsaris. I on seria la diferència? Doncs que un pirata és un delinqüent que actua pel seu compte i un corsari és un delinqüent però que té el suport d'un estat. Per tant, quan hi ha dos estats en guerra, l'un organitza un sistema d'acords per atacar l'enemic que permet que aquells que aconsegueixin fer-se amb béns o amb persones de l'enemic puguin després vendre'ls i utilitzar-los com a mercaderia. I en aquest cas el que ens trobem és clarament que durant els segles moderns, els segles XV fins al XVIII, des d'Alger i altres punts del nord d'Àfrica, doncs els estats islàmics que hi havia allà organitzaven un cors que venia a la península Ibèrica i també a les illes mediterrànies per fer-se, com dèiem, les propietats i també amb persones que segrestaven. Diguem-ne que l'amenaça corsària, sobretot, com dèiem, del nord d'Àfrica, també de Turquia, comença a ser tan enorme en els segles moderns que cal organitzar una alternativa a l'alçada del problema. I aquesta alternativa passa per la construcció d'unes grans torres de guaita públiques situades tot al llarg del litoral, que de l'una a l'altra es podien veure i fer senyals i que podien advertir a la població de la proximitat de naus corsàries i també podien articular una certa defensa davant d'aquest fet. A partir del moment que els turcs conquereixen Constantinoble, mitjan segle XV, comencen a fer-se una posició molt clara en tot el Mediterrani. A començament del XVI, a més, convertiran Alger, que és una gran ciutat, en un protectorat des del qual ataquen els litorals, el litoral ibèric, però també l'itàlic, i per tant, diguem-ne, en aquest moment, a començament del XVI, el mal ja es converteix en un fenomen realment enorme. I és el moment en què no només les localitats pròpiament petites del litoral, sinó grans ciutats com Barcelona es veuen obligades a construir muralles, a construir noves torres de defensa, etc. I això continuarà d'una manera, diguem-ne, constant, gairebé sense canvis, fins ben entrat al segle XIX. De fet, hi ha un moment, una data, que és 1830, que és el moment que els francesos entren a Alger i el conquereixen, que és quan podríem dir que el punt central des del qual s'organitzava aquest enorme negoci empresarial o comercial o contracomercial que era el cors, doncs deixarà de fer aquesta funció. Has de pensar que d'Alger fins a Alacant ja no arriba a 450 quilòmetres i a partir d'Alacant cap al nord, tot seguint una ruta de cabotatge, per tant veient la costa contínuament, podien acostar-se fins a qualsevol punt i per descomptat tota la costa de la monarquia hispànica, i això inclou també el Rosselló, doncs van ser objecte continuat de pillatges i de saqueig durant aquests segles. La majoria de localitats litorals, de fet, no estan al litoral, sinó que estan a 5, a 8, a 10 quilòmetres a una distància raonable des de la qual poder-se protegir en cas d'atac. I, en canvi, les localitats pròpiament litorals eren petites localitats de pescadors que han continuat, potser ara ja són turístiques, però mantenint aquest encant. L'excepció seria el Maresme, però també el Maresme, cada localitat té la corresponent a l'interior i a la costa, tipus Arenys de Munt i Arenys de Mar, etc. I és perquè les localitats de mar, fins al segle XVIII, que és quan comença a baixar aquest problema, no s'arriben pròpiament a poblar, és a dir, la localitat mare sempre és la situada a l'interior. Es tracta de que vaig fer el treball final de carrera d'arquitectura tècnica. Sí. Havia d'escollir un tema a tractar en aquest treball final de carrera i vaig decidir agafar el de les torres de defensa i vigilància. Vaig començar a estudiar sobre elles, tipologies, sistemes constructius. Hi ha tot un tema de pirateria que ens sona molt a pel·lícules i al Carib, però resulta que l'hem tingut molt més propera. Ho hem tingut durant segles i segles, aquí mateix a la Costa Brava, o han rebut els nostres avantpassats totes les seves conseqüències, i com a resultes d'aquests atacs que hi havia i d'aquestes incursions i perill que portava al mar, doncs va sorgir una solució per defensar-se i va ser a la torre. Per totes aquestes zones de per aquí, a part dels nuclis que puguin estar emmurallats, com Palafrugell, Calonge, algun d'aquests. La gent que estava fora de muralla necessitava alguna protecció i varen ser les torres de defensa, precisament. A veure, les torres, per la seva funció, n'hi havia dos tipus, que eren les que en deien de vigilància o de guaita i les de defensa. Això no vol dir que unes i altres fessin una mica també de tot, no? Però sobretot les que eren de guaita són torres que estan situades en indrets enlairats, prop de la costa normalment,
de forma que des d'allà es controlaven totes les incursions o avistament de barcos pirates i es donava l'avís a les poblacions properes. La gent què feia? Doncs podia fer diverses coses. Una era tancar-se dintre els recintes emmurallats de les pròpies poblacions, a dins de les esglésies fortificades, masies fortificades, i els que vivien fora d'aquestes zones doncs, tenien les torres i allà dintre doncs, podien passar-hi, si feia falta, diversos dies. I era un element constructiu que els hi va servir de molt. Rares vegades varen entrar, no hi ha constàncies de que els pirates poguessin entrar a dintre una torre, és a dir, que va complir notablement la seva funció. Com s'avisaven? Doncs aquestes torres de vigilància tenien un grup de persones que se'n deien els guaiters i els missatgers, de manera que en cas de que avistessin algun vaixell pirata, doncs avisaven per una banda si era de dies amb corns, so de corns, campanes, si era de nit mitjançant fogueres, i els missatgers agafaven els cavalls i començaven a córrer cap a les poblacions i nuclis propers a avisar de que moros a la costa, moros a la costa. La gent després doncs, prenia les precaucions que considerés necessàries, com per exemple el que he dit abans, no? Ficar-se dintre del recinte emmurallat, en aquest cas de Palafrugell o de qualsevol altra població, a dins una església fortificada, masia fortificada, o les torres, i evitar doncs, que poguessin atacar-los. Sí, pràcticament l'única cosa que ha perviscut són les torres de guaita, que es van fer al segle XVI, en els diferents masos que hi havia, quan els pagesos van començar a guanyar algun diner. Llavors, com que ja hi havia aquest perill, doncs van començar a construir aquestes torres com la Torre Mirona, la Torre Roja, la Torre de Llafranc, la Torre de Calella, la Torre de Llafranc també. Però pràcticament quan hi havia algun palafrugellenc que quedava esclau, l'agafaven aquí a Llafranc, a Calella, a totes aquestes costes d'aquí. O sigui, eren normalment mariners de Palafrugell que anaven a corallar o que anaven a calar les nanses i llavors amb aquestes fustes que en deien, o les galeres, els moros, solien atacar-los i els agafaven. A Palafrugell pràcticament no tinc constància de que hi arribessin mai ni els turcs ni els moros. O sigui, hi ha constància en els llibres parroquials d'atacs de genovesos, per exemple, que aquí a Calella varen cremar les barques que hi havia, varen robar tot el corall, varen matar un fuster que es deia Prats, que els va mirar d'aturar a la costa de Mont-ras amb una ballesta i el van matar amb una espingarda. O sigui, hi ha casos d'esclaus, sobretot en el llibre d'en Fina, aquell llibre que hi ha de la història del Madàs, en què consta que varen entrar a Calella, varen agafar 16 esclaus. Tinc constància de cartes, per exemple, del Mas Massoni del Madàs, en què fins i tot en el segle XVIII, crec que era cap al 1752, un tal Joan Massoni, que era fill d'aquest mas, es queixava per carta als seus pares o als seus germans de que havia escrit 3 vegades i no li havien contestat mai, i que la vida seva era molt penible, que no tenien ni per vestir, que ni menjaven pràcticament, i a més donava records d'altres gent de Palafrugell i de Calella i del Madàs que també eren amb ell allà al Ger, sobretot al Ger. L'any 1598, per exemple, varen entrar els moros amb una fusta a la platja de Castell i varen arribar fins al Mas Mauri. En el Mas Mauri hi havia els joves que havien anat a missa a Sant Joan de Palamós, hi havia quedat l'avi, en Pere Jonama, amb 2 noies joves. Llavors, esclar, els varen segrestar i com que l'avi Jonama devia ser un home de molt de caràcter i es devia defensar i a més era gran o vell i ja no podia servir per treure'n gaires diners, el varen matar a cops de ganivet a la platja del Castell. O sigui, van trobar el seu cadàver 3 dies després i el varen enterrar a Mont-ras. Casos com aquest, un cas molt curiós també de 2 donzelles de la Fosca, que els varen segrestar els moros i varen estar bastants anys a Alger, segrestades com a esclaves, i quan els varen poder recuperar varen judicar que eren filles d'aquell mas perquè s'assemblaven amb l'avi. O sigui, no estaven segurs que aquelles noies fossin exactament aquestes. En canvi, la muralla de Palafrugell pràcticament era per defensar-se dels atacs dels francesos
dels mallorquins també, i fins i tot dels genovesos. I aquestes muralles, per lo que tinc constància, es varen fer al segle XIII. Pràcticament aquesta muralla va tenir un servei bastant bo fins la guerra dels remences. Llavors, amb l'artilleria que tenien d'aquell temps, que era molt més moderna, la muralla era una defensa relativament pobra. Servia més aviat per impressionar que pas per res més. Aquest any el seia la regidora de Cultura, a la primera trobada que vaig reunir amb en Joan i vam estar parlant del tema de les barraques i tot això, de la barraca de Lliris, i clar, la polèmica, entre cometes, que hi havia una miqueta era que sempre la gent, venia gent, hi havia que no cabien a dintre, havien de quedar fora, el so no era gaire adequat, mosquits, tota una sèrie de coses que no acabaven d'encaixar. Llavors vam dir que què semblava si es podia fer aquí en aquesta sala, perquè el Salins ens cedia la sala. Jo vaig trobar que, no m'ho vaig pensar dues vegades, que vaig dir endavant. Jo vaig veure que era una cosa molt i molt positiva, perquè a més la gent podia estar còmoda, sentada, sentint els ponents, la sonorització bé, i penso que després d'aquí a baix en el que és la cala són 2 minuts, per tant que no treu tampoc, anem a dir, l'encant del que és la sardinada de la barraca. Que sí, que concretament jo que vaig dir que sí, la veritat és que sí que vaig assumir un gran risc, perquè vaig pensar, els canvis i així estan sobtats després de tants anys, a vegades costen també una miqueta d'encaixar-ho, però la que van fer el juliol no va estar malament, perquè va haver-hi bastanta gent, gent sentada i inclús gent dreta, i avui, dia 7, ja hem passat aquí dels límits, però molt i molt bé. Vull dir, a part que del risc que he tingut estic molt contenta, com li comentava en Joan quan he entrat, i penso que ha estat un canvi en positiu. Vam començar amb un projecte que hi havia amb la Carme Fenoi el 2008, a la qual vam fer diverses activitats aquí a l'Hostalillo i a Tamariu, que era on teníem la base del Biblioplatja. Vam començar fent cinema infantil, algun documental que vam passar, i després la cosa, com tota la vida, va evolucionar a fer aquesta xerrada, aquesta conversa a la barraca dels Lliris amb una posterior sardinada. Això també ha anat evolucionant, cada vegada hem tingut més gent, se'ns quedava petit, i aleshores molt amablement l'Òscar Portela, director de l'Hostalillo, ens va oferir aquesta sala que teníem per casaments i batejos, i al Tàmpol la van veure, van dir que nosaltres volíem fer-ho aquí perquè, com ja sabia que passàvem de les 50 persones i aquí hi havia un aforament d'unes 90-100 persones, era un espai totalment ideal per poder fer aquesta xerrada i després, a l'estar molt a prop de la Cala dels Lliris, poder fer posteriorment la sardinada de la Cala dels Lliris i baixar, ja que són només 10 metres. Jo penso que el canvi ha sigut positiu, hem tingut tot l'equip de la biblioteca el suport tant de la regidora, la Maite Frigola, com del cap de Cultura, en Gerard Pruies, i tots hem vist engrescat en aquest projecte i tirar endavant, i d'esperar ja a començar a pensar les xerrades del 2016, aviam si podem aportar algun element nou i innovador que pugui sorprendre una mica els nostres ciutadans d'aquí a Palafrugell.